I això que veus és l'interior d'una casa de son que vaspre, a Esporles. Així de malament ha quedat aquest habitatge després que un esclafit passàs per aquella zona avui migdia. La tempesta ha aixecat teulades i ha tomat marjades al poble. Els bombers fan feina per obrir ara els vials d'accés als habitatges que han quedat bloquejats per la caiguda d'arbres. L'Ajuntament d'Esporles ha confirmat que no s'han de lamentar danys personals i ha habilitat un telèfon per localitzar contactes al port d'Escanonja. Naleire Giral en té més detalls. Teulades aixecades, arbres aixapats per la meitat i marjades caigudes són només algunes de les conseqüències del pas del cap de fibló d'avui al matí a la zona de Son Cabaspre, a Esporles. I és que en poc més d'un quart d'hora la tempesta ha aixecat les teulades dels habitatges i ha arrencat els arbres. Els bombers, de fet, porten des del migdia fent feina a la zona i avancen que treballaran fins ben entrada la nit. La prioritat, expliquen, és obrir els camins d'accés als habitatges que han quedat completament bloquejats pels arbres i també pel cablejat de línia elèctrica. De fet, la zona continua hores d'ara sense electricitat. El temporal, però, no ha deixat ferits greus, però sí quantiosos danys materials. Els residents de la zona expliquen que han viscut el fenomen amb molta por i també nerviosisme. Nosaltres hem vist fer tot aquest desastre, aquestes oliveres, tot això que caia, i nosaltres aquí tot d'hora durat, jo dins el cotxe que me moria, i un desastre perquè això ha durat, total, ha durat un quart d'hora, no ha durat més. Però jo donés mil·lenaris, els ha rebassat, o sigui, és un desastre que no se pot... Bé, he vist una massa que passava per de vora la mola de planici, però com quan ve una massa de pluja, però que era molt, molt densa, i just per aquí darrere venien nígols molt, molt ràpid, i he vist que hi havia alguna cosa estranya, he començat a córrer, a tancar totes les persianes que he pogut, nosaltres mos hem posat darrere una paret, així com hem pogut, sortit volant la persiana, s'ha obert la finestra, ha començat a entrar molt d'aire...